ciència molt pròpia de l'Antic Testament i de la religió de l'època a tot arreu, que era si els va caure la torre a sobre, alguna n'havien fet. I és un càstig de Déu. O bé, si Pilat es va massacrar, doncs alguna volien fer-ne. Perquè Déu castiga el dolent i premia el bo. La qual cosa ja és veritat, però no en el procés d'aquesta vida, almenys d'una forma, diguem-ne, directa i immediata. Jesús els diu, no eren més dolents que els altres, eh? Les lleis de la naturalesa van fer forat amb ells i van morir. Els van, diguem-ne, la torre els va esclafar i Pilat els va assassinar. Voluntat humana, llei de la gravetat, tot hi juga una mica. Per tant, no es tracta de dir, com que jo estic bé, vol dir que tinc la gràcia de Déu. Com que faig cultes, com deien els Antic Testament, Déu ens acompanyarà. El culte, si no està acompanyat d'un cor canviat, d'un cor bo, no val res. És un insult. Per tant, no trigueu i compartiu-vos o acabareu amb ells. No perquè Déu us l'estigui, sinó perquè sereu desgraciats. Per tant, convertiu-vos. Convertiu-vos a la bona notícia, convertiu-vos acceptant el perdó. Però ja, segon punt, ja, ara mateix. La figuera no fa fruit. I l'amo, que es deu dir, talleu, no val la pena, no serveix per res. En canvi, algú, Jesucrist, intercedeix. I diu, home, deixa'l un any més. Jo mateix l'acabaré, l'afamaré, l'arregaré, etc, etc. I a veure si dona fruit l'any que ve. Sempre hi ha una nova oportunitat. I l'any que ve potser serà el mateix. Recordem, fa molts anys a les botigues hi havia aquell cartell famós, hoy no se fía, mañana sí. Clar, sempre hi havia un oi que no es fiava. Doncs, avui torgim a la conversió. Demà potser deixaré de gustar, però aquest demà és el demà del mañana sí. És urgent. Per què? Doncs perquè ens fa bé a nosaltres convertir-nos, ens fa millors persones, ens ajuda a tenir doncs, confiança en la vida, en els altres, en Déu, ens ajuda doncs, a ser més feliços, a estimar millor i, per tant, diguem-ne, donar més sentit a l'existència. Ens va bé a nosaltres. A Déu no li va bé perquè Déu ja ho té tot. En un sentit sí que li va bé, perquè com que ens estima, tot allò que és bo per nosaltres és bo per ell, i n'està content. Però perquè ell fem que millora, ens hem pensat. I vol, qui vol millorar Déu? Si vol millorar no seria Déu, no? Per tant, ja ara mateix. Però, si un li cridessi mateix, diu, home, això és molt greu, és difícil, és impossible. Si creguéssim que podem nosaltres salvar-nos o guanyar la salvació, seríem heretges pelagians. La salvació ve tota de Déu i és acollida per l'home i la dona, per la fe. Per la fe. Déu ens acompanya. Com un pare bo, encara que sigui a distància, està pendent del bé dels seus fills. I farà el que pugui perquè el seu fill, adult, que és lliure, doncs vagi pel camí del bé. No estem deixats, literalment, no estem deixats de la mà de Déu. O sí, eh que no. Què passa que som lliures i estem en una realitat material que té les seves pròpies lleis autònomes?
Per això, Jesús, fill de Déu, clavat a una creu, mor. Perquè sí, perquè ha de morir, perquè és llei natural que mori. I aquestes lleis humanes tenen la seva autonomia. I la llei de l'esperit té la seva autonomia. Però això no vol dir que estiguem, insisteixo, deixats de la mà de Déu. Fixeu-vos en el missatge de l'Èxode. Quan Déu diu a Moisès, i fa la seva vocació, crida, li diu: he sentit el clam del meu poble i baixo a alliberar. No és indiferent, però l'alliberament vindrà d'acord amb la lògica humana. Per això, Pau recorda que en el desert els israelites van ser bastant poques soltes. Criticaven Moisès, criticaven Déu, es queixaven que no tenien carn, no tenien aigua, que el pa, el manà era molt avorrit i molt. Per tant, refusaven aquest do de Déu. Els humans ens encaparrem amb la nostra, diguem-ne, el nostre orgull, la nostra suficiència. Però Déu també s'encaparra a fer-nos el bé de la compassió de la salvació. Però ens hem de deixar alliberar. L'any que ve, aviam si la figa dona fruit. I acabem dient una cosa que potser pot sonar estranya, espero que no. Si aquest procés de conversió es pot terme, n'estarem contents. Serem feliços. Que és el que vol un pare dels seus fills. El que vol Déu dels seus fills, que som nosaltres. És a dir, treballem durant la Quaresma la nostra conversió, cerquem agraïts el perdó de Déu, acollim-lo, demanem el seu ajut perquè ens puguem renovar per dintre, a fi de celebrar amb goig la Pasqua, que per la fi és el que aspirem. La Quaresma no té cap sentit sense la Pasqua. Diu el Papa que hi ha cristians que viuen en Quaresma per fer, pobrets, desgraciadíssims. Fins i tot no sé si serien prou cristians. Bé, doncs, demanem aquest perdó, aquesta gràcia, i posem-nos en mans de Déu, que és el millor que puguem fer.